Però què demonis? Monsonís va per el 143 perquè el seu partit li diu que és el 143 i no hi ha una altra opció. Que a més ja està això pactat entre el senyor Guerra y el señor Abril Martorell, y el señor Monsonís no toca ninguna pilota. Y en aquel momento la sociedad valenciana estaba absolutamente dividida por culpa del problema simbológico. Si acudimos por la vía del 151, celebramos el referéndum y no se obtiene la mayoría requerida por la Constitución, se malogra el proceso autonómico y en 5 años no podemos volver a plantear la iniciativa autonòmica. Que si hi havia forces suficients per haver anat pel 151, no es va voler. La UCD, el PSOE y el Partido Comunista, los tres. Los tres estaban pensando que se necesitaba de alguna forma, digamos, sosegar el proceso. En aquell pròleg, el fuster amolla de que no será que Felipe González y Santiago Garrillo en el fondo lo que pretenden es presidir la processó del Corpus. ¡Quieto todo el mundo! Lo primero que habría que preguntar es cui prodest, ¿a quién aprovechó? ¿Quién se benefició de él? Sin duda, uno de los designios del golpe de Estado que se venía fraguando era poner coto a la disolución de la Sagrada Unidad de España. S'ha dit que era un col fals, jo sempre ho he desmentit, en València fou un col ben real d'ocupació militar de la ciutat. El ban que oíem de Milans del Bosch que semblava el de Mola de l'any 36. Un peón, ruidos, bom, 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 bom. Va a abrir la finestra, me cago en la madre que va. Me pasan tanques por allí, y bueno, que están diciendo por la radio que si hay un golpe de Estado, que no, madre de Dios. Respecto a los servicios públicos de interés civil, queda militaridades repelerán sin intimidación ni aviso como los delitos de rebelión, sedición y de considerará como sedición el abandono de prohibidas todas las actividades públicas, privadas y de cuales responsables los dirigentes honorables del toque de queda con el poder judicial y administrativo Jaime Milans del Bosch. Hay que tener en cuenta que fueron unos años en que las Fuerzas Armadas sufrieron el asesinato de muchas personalidades suyas, de generales, de comandantes, de coroneles y tal, y había un grado de inquietud muy grande. Jo crec que això va representar un punt d'inflexió en el que eren les dinàmiques i les propostes polítiques dels distints grups e inclús replantejar-nos alguns una postura més possibilista de dir, bueno, així lo fonamental és garantir la democràcia i deixar-nos de fer propostes quizá justes, objectives, però massa maximalistes. I jo tinc el millor record d'aquells temps en què vàrem estar tancats alguns dies seguits de Pasqua en Benicàssim, ultimant les redaccions, perquè va ser un moment molt positiu i realment vàrem arribar a molts acords que després la UCD va desautoritzar, per cert. És un estatut de mínims, és a dir, no se pot baixar d'ahir, perquè ja s'ha pactat el que se tenia que pactar amb la dreta. Pensa que la dreta sempre juga a mínims. En los temas de las competencias no hubo ninguna pega, porque todos estábamos de acuerdo. En los temas de la estructura, a la izquierda le convenía que las diputaciones tuvieran menos fuerza. I les províncies d'Alacant i Castelló no estaven molt entusiasmats. Jo tampoc estava dispost a fer una cosa conjunta sense saber el paper que tenia que tindre Castelló. Però així el problema està en Alacant. Alacant sí que és secessionista, perquè no se sent valenciana. El puta València no és un invent qualsevol. Puta València és un sentit de distanciació. Això és la ciutat d'Alacant, concretament.
si tú pinchabas demasiado al castellonismo o al alicantinismo, podías tener una reacción visceral que no le convenía ni a la izquierda, ni al centro, ni a la derecha, ni a nadie. Por tanto, había que respetar de alguna forma las provincias. I buscar una sortida al tema de la nominació, més que de la manera que estava ja més o menys clar i vençuda. El tema de la llengua no plantejava problema dins valencià. Idioma es la lengua oficial de un Estado. De hecho, podríamos hablar del idioma austriaco, sabiendo que es la lengua alemana. De manera que en el estatuto, si se estudia bien, se dará uno cuenta de lo que dice es el idioma valenciano. Però el tema de la denominació no estava clar, encara. Pero en el de Benicàssim sí que estaba lo de País Valencià. El plenario aprobó el proyecto del estatuto y luego, como jurídicamente se tenía que reunir, esa asamblea del 146 se reunió en Peñíscola. Y se volvió a aprobar el mismo proyecto de estatuto con unos anexos en cuanto a la denominación. Si la UCD haguera sigut lleial amb lo pactat, el paquet que tu has pactat així se formalitza en el Congrés de Diputats i se'ns acabó. Però no, és deslleial, fa trampa, perquè deixa el tema obert. Un lío més d'Abril Martorell. I clar, moltes vegades quasi hem estat esperant que vinguera sempre algú de fora a arreglar alguna cosa i això ho arreglaran en Madrid i això se va a Madrid i un vies allí i te ho arreglen, saps? Era un momento en que UCD ya pues empezaba a desintegrarse y entonces se rechazó el artículo 1 que de alguna manera consagraba la denominación de Reino de Valencia. Y de alguna manera pues el proyecto de estatuto se tiró al corral, volvió otra vez a la Comisión Constitucional y vuelta a empezar. És un procés pactat per a rebaixar les aspiracions d'este país i finalment l'Estatut que ens dona Alfonso Guerra i Abril Martorell pues bueno, no és l'Estatut que ni que ens mereixíem. El nombre del país ofendía a unos, el de reino a otros. Ni regne ni país valencià, comunitat valenciana. Ja tens ahí que somos los comuneros. Nosaltres som un país sense nom. Som un país sense nom. El Emilio Atart és qui va inventar allò de Comunitat Valenciana, que realment no és un nom, és un insult. I és veritat, és una imbecilitat, això, Comunitat Valenciana, és que no, hauria preferit Reina de València, mira, de veritat. Però el que no pot ser és que al final qui té la minoria al País Valencià, que en aquell moment la dreta era minoritària al País Valencià, acabe posant pràcticament tots els seus símbols, que és molt important en política. Encara que en un principi mos abocaren al 143, que mos feia anar per la via lenta, després la lotrava, la llei orgànica de transferències a la Comunitat Valenciana, des del punt de vista competencial pràcticament mos va equiparar a les autonomies del 151, però mos deixa fora de lo que significa la possibilitat política importantíssima de que el president de la Generalitat puga dissoldre les Corts Valencianes i convocar eleccions. Des del punt de vista de la categoria política i de la dignitat política, pues és el pas que avui separa a les denominades comunitats de primer ordre, Catalunya, el País Basc, Galícia i Andalusia, i el pelotón de los torpes de totes les altres comunitats autònomes de menor rango, no? La nostra autonomia és una autonomia excessivament ambigua, des del punt de vista identitari, no? Des del punt de vista de la gent que pensem que tenim una identitat diferent i que som un país i que no som 3 províncies i una comunitat autònoma. L'equivocació per a mi va ser no analitzar la realitat d'aquest país.